Bona vesprada a tots i a totes, a companys de l'Institut d'Estudis Catalans i públic que ens està veient via YouTube. Bé, per a mi avui tenim un altre convidat especial, com tots són els de, que han participat en el cicle. Dic un convidat especial que ens parlarà d'aspectes de la pandèmia. El nostre convidat d'avui és Carles Feixa, que com veieu en el títol ens parla de pandèmia i joventut, la joventut davant de la pandèmia. Abans de donar-li pas a la presentació al Carles, el presentaré breument. Carles Feixa, que és company i també amic des de fa temps, és catedràtic d'Antropologia Social a la Universitat Pompeu Fabra, doctor per la Universitat de Barcelona i també honoris causa per la Universitat de Manizales de Colòmbia. I està especialitzat des dels seus inicis com a investigador, com a antropòleg en l'estudi de les cultures juvenils, i ha dut treball sobre el terreny, treball de camp a Catalunya i a Mèxic, especialment. És autor de més de 40 llibres, dels quals evidentment no vaig a contar quins són, però destacaré el seu primer best-seller, que va publicar en l'any 1998, i que es deia De jóvenes, bandas y tribus. És coeditor de la revista Young i membre del Consell Editorial de múltiples revistes internacionals. Destacaré també que ha estat assessor per a polítiques de joventut de l'ONU. Sobre la seva recerca i sobre el seu camp de treball, diré que fa més de 30 anys que Carles Feixa va començar a estudiar el que llavors deien tribus urbanes. I també fa temps que treballa sobre grups juvenils marginals i més concretament sobre les anomenades bandes juvenils. Vas començar a estudiar-les amb els quinquis de la seva Lleida natal i amb els xavos banda de Mèxic DF. I treballant amb aquesta mena de joves ha donat unes quantes voltes pel món, detenint-se particularment en aquells llocs on les bandes juvenils es troben ben enquistades, com passa a Mèxic. També fa un temps li interessen molt especialment les bandes transnacionals, aquestes bandes generades pel moviment de població jove, i ha treballat en aquest àmbit en diversos projectes, en experiències de mediació, en el cas, per exemple, el de Barcelona, van pres a petició de l'Ajuntament. En aquest moment voldria destacar també que coordina un projecte europeu, Transgang, que investiga el resultat de les polítiques de mediació sobre grups transnacionals juvenils en 12 ciutats de l'Europa mediterrània, de l'Amèrica Latina i del nord d'Àfrica. El projecte, que estarà en vigor fins a el 2022, està finançat per l'European Research Council en un marc que és el programa d'investigació e innovació Horitzó 2020 i que compta amb un pressupost milionari que a mi sempre em produeix tremolor, que són 2.200.000 euros. Feixa no té una visió gens idealitzada de les bandes, però com diu a la web aquesta del seu projecte Transgang, considera que sovint s'han utilitzat polítiques equivocades contra elles i que estan condemnades al fracàs. Ell diu, afirma, que les bandes no són la causa de la violència, sinó la conseqüència d'una situació d'exclusió. És, doncs, partidari de la mediació com via de resolució i considera que fa falta intentar desviar les bandes de la delinqüència, integrar-les en la vida dels barris i de les ciutats.
D'aquesta manera, possiblement, en eixa via que ell treballa a la Transgang, jo pense que va, possiblement també serà la via que explotarà per a parlar de la joventut i el Covid, una joventut demonitzada per mitjans de comunicació i que molta gent es preocupa profundament. Per lo tant, endavant, Carles, teu és el temps. Sabeu que saps que comptaràs d'uns 40 minuts i que després hi haurà un temps de debat, de preguntes per part dels nostres participants i escoltadors i escoltadores. Moltes gràcies. Endavant, Carles. Moltes gràcies, Josepa. Espero que se m'escolte bé. Gràcies a tu i gràcies a en Jaume i a Met per haver-me convidat. És un plaer i abans recordava que també és una casualitat que les persones que van presidir els tribunals d'oposició a la Universitat de Lleida i a la Universitat Pompeu Fabra d'accés a càtedra avui m'hagin convidat en aquesta xerrada a l'Institut d'Estudis Catalans. La pandèmia té moltes coses negatives, però algunes positives, i és que ens facilita la reconnexió o la interconnexió dels que estem a distància, com en Josep, amb el Jaume ens estem més a prop, però fa temps que no ens veiem. Molt bé, jo en aquesta xerrada intentaré compartir no tant una investigació original, sinó com aquesta situació que fa gairebé un any que hem viscut ha afectat els subjectes d'estudi que jo investigo des de que era jove i que ho segueixo fent. Com molt bé ha explicat Josepa Cucó, em vaig aproximar a les tribus urbanes als anys 80, l'època dels quinquis i de les mogudes nocturnes, i el que té investigar la joventut és que un no s'ha d'inventar els temes, ni els ha de cercar, sinó que arriben sols, venen gairebé, se'ls tope davant de la cara. No? No necessita molta imaginació per trobar nous subjectes i nous objectes d'investigació. En aquest cas, la pandèmia, o com després explicaré, la sindèmia, ha generat, ha afectat d'una manera diferencial els diferents grups d'edat. En part, la gran contradicció és que és una malaltia que afecta sobretot a la gent gran directament, però indirectament la meva hipòtesi, el que intentaré mantenir, és que la joventut pot ser a curt i a mig termini un dels grups socials més impactats. Per això he anomenat o ho he titulat aquesta xerrada de comú acord amb Josepa Cucó, amb interrogant una generació viral, que l'adjectiu viral podríem dir que té un doble significat. Òbviament, és una al·lusió directa a l'afectació directa i indirecta del coronavirus en els seus modes de vida, però també fa referència a l'anterior significat de viral que jo havia utilitzat amb anterioritat, que és l'accés, la multiplicació de la informació, la rapidesa i l'acceleració de les formes de comunicació i d'informació que viu tota la societat en general, però els joves com a capdavanters de la cultura digital ho viuen amb particular intensitat, amb tot el que això comporta de manipulació, de fake news i també de cerca autogenerada de formes d'informació, de fonts d'informació que no sempre són les institucionals i que a vegades es resisteixen a les fonts institucionals. L'objecte d'aquesta xerrada és com la joventut ha reaccionat enfront la sindèmia. He canviat amb un petit matís, com sabeu, alguns autors de Lancet, per exemple, van proposar canviar la denominació de pandèmia, que sobretot es fixa en els aspectes epidemiològics i mèdics del virus, al terme de sindèmia, que és més global i que considera la malaltia com una condició social. I com deia, en el cas de la joventut, donat que la majoria dels joves no,
no són directament afectats, poden tenir el virus, però no, amb alguna excepció no en pateixen directament les conseqüències, però, en canvi, des del punt de vista social, sens dubte, són o poden ser un grup fortament afectat. La imatge, per cert, que teniu en pantalla també mostra el meu petit treball de camp que vaig fer. Vaig confinar amb la meva filla i una amiga seva durant els primers mesos del confinament i després he intentat seguir observant en viu i en directe a prop de casa amb els meus propis adolescents la seva reacció enfront la situació, però també enfront les imatges, els estereotips i l'estigmatització sobre la qual la joventut ha estat perjudicada. Intentaré tractar sis aspectes, un breu pròleg justament de quan va començar el coronavirus. En segon lloc, una reflexió més teòrica sobre el que anomeno la triple crisi de la joventut. En tercer lloc, la sindèmia com a marca generacional, la sindèmia com a ritual de pas, això que els antropòlegs ens agrada tant esmentar. Una referència, si tinc temps, al que anomeno la generació blockchain o cadena de blocs. I, finalment, a l'epíleg, la situació de cara al futur immediat després del coronavirus. Què passarà amb la joventut després del coronavirus? Com a pròleg, el 9 de març del 2020, Alberto Corsín, un antropòleg del CSIC, que potser la Josepa coneix, va escriure a Facebook aquest missatge, no? Quan encara, just abans del confinament, quan ja es parlava del que succeïa a Wuhan, però hi havia el debat de si arribaria o com arribaria, com estava afectant a Espanya, a Catalunya. I deia Corsín: la història del siglo XXI empieza con el coronavirus, reducción de emisiones, defensa de bienes públicos, sanidad y ciencia, teletrabajo y semana laboral de 3 o 4 días, fin del fútbol, fin de las macroconferencias académicas, fin de la hegemonía de los mercados financieros y fin de la turistificación. Al final de la charla intentaré recuperar aquesta profecia. El 16 de març, a la setmana següent, just el primer dia del confinament, el Corsín plantejava a Twitter el següent interrogant, el següent desafiament. Obria un fil sobre les possibles conseqüències del confinament sobre els joves, especialment quienes despierten a la pubertat. La educació sentimental de nostres joves hoy configurarà la societat d'extraños que cuidarà nosotros en el futuro. En la pubertad, los cuerpos de los jóvenes se abren a mundos sensoriales y afectivos diversos. Sus cuerpos aprenden a ser extraños en la ciudad, a modular la mirada y el tacto, la exuberancia y la introspección, las estructuras y los matices de la amistad. Están siendo bombardeados los jóvenes, fixeu-vos que era el començament de tots, con imágenes higienistas, con una alta carga de disciplina moral sobre el control de los cuerpos, lavarse, mantener distancias, no tocar, no salir a la calle, etc. ¿Estos jóvenes serán los extraños que cuidarán de nosotros en un futuro? Sus cuerpos y estructuras sentimentales y afectivas serán las que organicen nuestras ciudades. Corsín acaba en el seu tuit provocant o interpel·lant als que investiguem joventut a que donéssim la nostra opinió sobre com podia afectar el que en aquell moment es veia com un curt confinament d'unes quantes setmanes a les vides dels adolescents i dels joves. I vaig respondre de seguida, al cap de molts pocs minuts, em vaig arriscar a respondre el següent. El debat sobre adolescència, biologia i cultura és molt antic i ve de Stanley Hall, que va ser un autor, psicòleg, antropòleg nord-americà, que el 1904 va descriure l'adolescència i la joventut com una fase d'esturm und drang, de tempesta i estímul, recuperant la vella noció romàntica. Després, Margaret Mead, l'antropòloga a Samoa, va argumentar que aquesta crisi no era provocada per la biologia, sinó per l'educació repressiva a la qual Occident sotmet als adolescents i a les adolescents.
Certament, l'adolescència és una fase d'apertura a l'exterior, a l'espai públic, al grup d'iguals, a l'expansió corporal, per la qual cosa unes quantes setmanes enclaustrades podria resultar difícil de suportar d'entrada. Tanmateix, els adolescents actuals pertanyen al que jo denomino la generació arroba, que és la millor preparada per a una vida digital sense el dualisme online-offline, cos-ment, que els adults acostumem a viure. Viure confinats a casa pot provocar tensions, sens dubte, però també ens ofereix l'ocasió d'aprendre altres formes de comunicar-nos entre generacions successives. És a dir, d'alguna manera, el confinament forçava el diàleg, la comunicació entre pares i fills, entre diferents generacions. També és una ocasió perquè els adults escoltem amb joves sense prejudicis i potser junts podem renovar la nostra autoeducació sentimental o la nostra educació tucur. Bé, arran d'aquest tuit es va generar tot un debat, hi va haver molts retuits i molts comentaris, i vaig proposar a la meva filla i una amiga seva que fessin el que sempre han fet els adolescents, que és un diari. Quan jo era jove, el diari l'escrivíem a mà, el guardem en secret perquè la mare o el pare no el veiés, l'acabem sempre descobrint. Avui segurament els adolescents no fan diaris a mà, sinó que el fan al Facebook, a l'Instagram, a través de les imatges. I el resultat va ser aquest, i ara ho vaig a compartir. És molt breu, eh? Día 12 de marzo. Se hace pública la siguiente noticia. Cataluña cerrará escuelas y universidades a partir del viernes por el coronavirus. Es entonces cuando todo esto empieza. Empezó la incertidumbre de qué iba a pasar a partir de ese momento. El miedo empezaba a invadirnos. Empezaron los días de desesperación. Los días en los que no entendíamos muy bien qué y por qué esto estaba sucediendo. Pero tras todo esto llegaron los momentos de alegría con nuestros seres queridos. Las risas y la rutina empezaba a acoplarse con nosotros en una casa donde lo único imprescindible era el humor. Optimismo y esperanza, todo se supera. Y así es como nosotras lo hemos conseguido. Bé, aquest petit vídeo que van fer elles estaven, com s'ha vist a la imatge final, pot haver semblat que en realitat era tot una diversió, però en el fons el que estaven era estudiant la selectivitat. És aquesta generació que van fer 18 anys en plena sindèmia i que van tenir, no se'ls va anul·lar la selectivitat. Recordeu que Espanya va ser un dels pocs països europeus que va mantenir l'examen de selectivitat al juny, juliol, al sortir del confinament. I hi hauria per comentar, és un vídeo que van elaborar elles, però ho vam convertir en un e-book, en un petit e-book de reflexió sobre com el confinament en aquell moment, la primera fase de la sindèmia, afectava a les formes d'estudiar, l'educació a distància,
a les formes de conviure en la pròpia habitació, la cultura de l'habitació, a les formes de divertir-se, com hem vist, com es poden divertir els joves a dins d'un espai reduït, i també a les formes de fer-se adults, com aquest moment d'alguna manera el suposava un canvi en les seves vides. I això ens remet al que anomeno la triple crisi de la joventut. El concepte de crisi, del grec krion, té un triple significat en grec. Per una banda, és un trastorn corporal o mental, la crisi podríem anomenar biomèdica, el trastorn, que en aquest cas directament estaria vinculat a la irrupció de la malaltia del virus. En segon lloc, la crisi és una catarsi o dramatúrgia social, és la crisi terapèutica. I en tercer lloc, la crisi simptomàtica, la crisi entesa com l'expressió de canvis econòmics, socials i polítics. Si ho apliquem a la joventut, el primer punt de vista se fixa en la crisi de la joventut, la crisi interna, corporal, psicològica, depressiva, mental. El segon punt de vista veu la joventut en crisi, una generació, un grup d'edat que per els problemes que té provoca, expressa catàrticament la seva visió de la crisi. I finalment, en tercer lloc, la joventut de la crisi, la joventut, la generació que expressa els temps que estan canviant. En aquest cas, és pionera la joventut en expressar les noves tendències de canvi, en aquest cas l'arribada d'una pandèmia o d'una sindèmia mundial. En aquest cas, se van juntar d'alguna manera tres crisis. Una crisi que venia del passat, que era la crisi econòmica del 2008, que, com sabeu, va afectar especialment a la joventut, sobretot per la precarització, pels minijobs i per l'augment de la precarietat laboral i de l'atur. Quan aquesta crisi econòmica encara en la joventut no s'està apenes començant a remuntar, arriba aquesta segona crisi. La segona és la crisi del present, que és una crisi sanitària de la salut pública que afecta desigualment els diferents grups d'edat, però que cadascú té les seves característiques. I finalment jo també esmentaria la tercera crisi, la crisi del futur, que és la crisi climàtica, que també, no per casualitat, van ser els adolescents i els joves, simbolitzats en Greta Thunberg, els que van expressar simptomàticament el repte de l'emergència climàtica. Davant d'aquestes tres crisis, les respostes que han donat la joventut podríem dir que venen també marcades per tres moments. En el passat és el que jo vaig anomenar la generació hashtag. Seria la generació del 15M, no? La protesta, les protestes globals indignades a Espanya i a cada país amb els seus perfils propis. Ara acabem de celebrar el 10è aniversari de la revolució àrab, de la primavera àrab. En segon lloc, el present seria la generació viral, la que viu directament la pandèmia en el seu moment biogràfic de transició a la vida adulta, i en el futur el que després anomenaré la generació blockchain, la generació de la cadena de dades, de les cultures col·laboratives, de la reforma econòmica, social i política que es preveu en el futur. Repassant molt breument, perquè no tinc temps d'explicar, però acabo de publicar un article a la revista espanyola de Sociologia sobre la noció de crisi en les teories sobre la joventut. I ja sí, vaig escollir cinc autors que havien abordat aquest fenomen. Stanley Hall, al 1904, amb el seu tractat l'adolescència, que veia la joventut com una crisi d'identitat. Recuperava aquesta noció de tempestat i estímul i aplicant d'alguna manera les teories neodarwinistes a l'evolució corporal i biogràfica de les persones, ell entenia que cada individu en el curs del seu desenvolupament havia de superar unes situacions de crisi per tal de fer-se adult, per tal de madurar, i l'adolescència era una fase de crisi necessària per tal de preparar el terreny cap a la civilització, que seria l'estadi de la vida adulta.
En segon lloc, Antonio Gramsci, als anys 30, en ple emergència del feixisme des de la presó, també reflexiona sobre la joventut com a crisi d'autoritat. En aquest cas, l'èmfasi no es posa tant en l'interior corporal o emocional dels joves, sinó en la seva, en el seu rol social, en, sobretot en les seves relacions amb els poders, amb les classes dominants. I quan hi ha una crisi d'autoritat de les classes dominants, quan aquestes, diu Gramsci, creuen dirigir però no poden, fingeixen o creuen que no dirigeixen, els joves cada cop es tornen més inquiets i descontents. I fins i tot els joves de les classes dominants es rebel·len. És una crisi que no pot resoldre's i que tampoc els grups al poder tenen el poder d'impedir. Són aquestes situacions de turbulència que es donen en moments com els anys 30 que van alimentar d'alguna manera el feixisme i el comunisme, no per casualitat, tant el feixisme italià com les joventuts hitlerianes van tenir una gran capacitat d'atraure la joventut i salvar les distàncies. Avui en dia també l'extrema dreta té una capacitat d'atracció molt gran envers alguns moviments juvenils. El tercer punt de vista ens la porta Erik Erikson, que és un autor neofreudià, i veu la joventut com una crisi normativa, no una crisi patològica, sinó una crisi normativa. Diu, no sempre és fàcil reconèixer, malgrat les similituds amb els símptomes i episodis de l'adolescència, amb episodis neuròtics, que l'adolescència no és un estat patològic, sinó una crisi normativa. És a dir, una fase normal que, en la qual el conflicte és normal i si no hi ha conflicte l'hem d'inventar, perquè és la manera de madurar, caracteritzada per una aparent fluctuació de la força de l'ego, així com un elevat potencial de desenvolupament. És a dir, Erikson veu la crisi com quelcom positiu. Fins i tot, ell considera que els joves teatralitzen la crisi. Si no estan en crisi, se la inventen, perquè és l'única manera de que els facin cas. Després veurem, o ens podem preguntar si això té relació doncs, amb els fenòmens del botellón i de les rapes que hem presenciat recentment. La següent aportació és d'una antropòloga, Margaret Mead, que el 1970 va publicar Cultura i compromiso, un assaig molt lúcid sobre el canvi generacional. I ella plantejava que després d'un moment en el qual el que ella anomenava les cultures postfiguratives, en les quals els adults educaven els joves, les cultures que serien les societats primitives i camperoles, les cultures cofiguratives, la societat industrial, en les quals els joves es coeducaven ells mateixos, i segons ella, als anys 70 estàvem entrant en un període, s'estava entrant en un període de cultures prefiguratives en les quals eren les noves generacions qui educarien als adults, perquè eren les que captaven les tendències de canvi i les que veien cap a on anava el futur. Era, per tant, una visió optimista del progrés, del desenvolupament i una aportació de les noves generacions que no eren merament reproductores, sinó que era una aportació proactiva. Finalment, el darrer actor, i vaig molt ràpid, Dick Hebdige, un membre de l'escola de Birmingham, va analitzar les subcultures britàniques de postguerra com una reacció davant la crisi cultural, una manifestació de crisi cultural. Per exemple, en concret, els punks, que són l'assaig que hi va desenvolupar millor, segons ell, expressaven o adoptaven una retòrica de la crisi en forma de vestimenta, de provocació i d'una imatge del no futur. Eren un símptoma de tot un conglomerat de problemes contemporanis que als anys 70, quan va néixer el punk, s'havien posat de manifest. Bé, després d'aquesta introducció, i disculpeu, m'he allargat una mica més del previst, anem a entrar en què passa durant la pandèmia o la sindèmia. La sindèmia podem interpretar-la com una marca generacional. No m'extendré en la variació de la pandèmia a la sindèmia, que és una visió més social de la malaltia, però sí que voldria referir-me breument al concepte de generacions. La noció clàssica
de generació ve de Ortega y Gasset i de Karl Mannheim en sociologia, i es veu, per una banda, amb el matís del relleu generacional, no pas per casualitat, en les ciències socials contemporànies, la noció de generació sorgeix als anys d'entre guerres, entre la Primera i la Segona Guerra Mundial, quan tota una generació ha mort als camps de batalla, els que tornen del combat es manifesten amb una voluntat de viure el present d'una manera intensa, però també amb la pèrdua que ha suposat de vides humanes. I, per tant, prenen la consciència de ser membres d'una generació per plantejar un canvi, una transformació, una revolució. D'una manera més elitista, segons Ortega y Gasset, amb una èlit generacional, literària o artística que es marca el camí, o d'una manera més interclassista, segons Mannheim, on ja parla de diferents unitats generacionals que viuen el moment present d'una manera diferencial. En qualsevol cas, l'historiador francès Marc Bloch plantejava que perquè hi hagi una generació s'han de donar dos elements. Per una banda, hi ha una experiència compartida que es pot concretar en un esdeveniment generacional, i per altra banda hi ha una presa de consciència de pertànyer en aquell moment històric i d'estar directament vinculat amb aquell moment històric. Normalment, històricament, l'esdeveniment generacional que marcava l'emergència de noves generacions eren les guerres, com us he dit, la Primera i la Segona Guerra Mundial, o a Espanya la Guerra Civil, les revolucions, la Revolució Soviètica, la Revolució Sandinista, posem per cas, o a Mèxic la Revolució Mexicana, moviments socials, bàsicament el 68 i el 15M, podríem dir que també pot ser considerat un esdeveniment generacional, o les catàstrofes naturals, un terratrèmol, una gran inundació, a nivell global o a nivell local, marca profundament les persones que l'han experimentat. La pandèmia o la sindèmia pot ser un esdeveniment generacional? Depèn de com es visqui, naturalment. Si afecta directament als protagonistes, sens dubte ho pot ser, perquè és quelcom que defineix o que marca per la resta de la vida. Per això, el terme generació viral podem dir que té quatre formes d'expressar-se. No? Per una banda, hi ha una experiència generacional que és el confinament, sobretot, i també el desconfinament, però sobretot els tres mesos que aquests adolescents i joves, com deia Corsin, van haver de viure tancats. D'alguna manera van experimentar l'experiència de l'enclaustrament, no? Com deia també el diari, el petit vídeo que us he compartit. En segon lloc, la consciència generacional s'ha expressat sobretot a través de la cibercultura. Els joves, com a avantguarda de la cultura digital, han trobat en les xarxes socials, a YouTube, a Instagram, d'alguna manera el seu refugi que els ha permès superar aquest enclaustrament d'una manera força exitosa. No només això, sinó que, segons els estudis, per exemple, del Centre Reina Sofia d'Adolescència i Joventut, gràcies als adolescents i als joves, molts adults i moltes famílies van poder afrontar l'aprenentatge digital dels mesos d'aïllament, i l'estan poguent afrontar ara amb un cert èxit i amb possibilitats de superació. Tens raó. El tercer element seria l'emblema generacional. Quin és el símbol generacional? Clarament, casa, com s'ha vist... La casa de... La benzina. Ho dic perquè ara mateix, si has d'acabar la conferència, que se't vegi, doncs més al carrer... Carles, no se't sent. Ara se'm sent? Ara sí. Sent? Sí. Vale, és que algú havia posat l'àudio extern. Segueixo. L'emblema generacional seria podríem dir que és la mascareta, que els antropòlegs sabem que la màscara forma part d'alguna manera històricament del carnaval, de la voluntat, del desig de disfressar-se, de crear una personalitat diferent a la pròpia.
El carnaval, els joves històricament han estat els protagonistes, sovint, històricament, potser avui en dia ja no, avui en dia són els nens, però històricament eren els que organitzaven el propi carnaval. Tanmateix, quan la màscara serveix per ocultar el que hi ha al darrere, pot crear un cert problema d'identificació, pot crear un cert rebuig, no? Depèn de com se jugui. En Occident, on tenim molt clar que el rostre ens defineix com a persona, ocultar el rostre, sobretot en aquest moment on la identitat està en qüestió, està en crisi, pot ser quelcom problemàtic. Però també se li pot donar la volta i la joventut pot agafar la mascareta com un element gairebé de moda, no? Com un element de prestigi, com un joc, una mena de jugar amb la pròpia imatge. Finalment, hi hauria l'estigma generacional, que en aquest cas, aquí he posat el botelló, també podríem parlar de les rapes, la nocturnitat. Els joves s'han convertit en els protagonistes de la nit, però quan la nit es prohibeix, quan hi ha una prohibició de sortir de nit, pues, es tendeix a buscar un boc expiatori en aquestes festes nocturnes, que certament han existit i són condemnables, malgrat que sovint s'ha pres la part per tot, s'ha pres com si tots els joves fossin els que practiquessin el botellón, o com si el botellón o les rapes fossin el major contaminant del món, com si les sortides a la Vall d'Aran o a la Cerdanya, que no protagonitzada especialment per joves, no tinguessin res a veure amb l'increment dels contagis. Seguim. Unes dades quantitatives molt poques per situar la qüestió. Són dades de RENAVE, de la Red Nacional de Vigilància Epidemiològica, on crec que és de l'abril aquest gràfic molt il·lustratiu, on es veu com la piràmide d'edat no correspon exactament als índexs de contagi. I els nens i els joves fins als 20-25 anys tenen poques, hi ha un escàs percentatge de notificació, i en canvi la gent gran la notificació del contagi és molt més elevat. Cal preguntar si això es deu al contagi real o bé a que, com després s'ha sabut, molts d'ells eren asimptomàtics i per tant no es notificava, molts dels joves eren asimptomàtics i, per tant, no es notificava el contagi. Fixeu-vos també que hi ha un predomini de dones enfront els homes, no? O és que les dones es contaminaven més, o és que estaven més preocupades per la seva salut o tenien més convivència amb els iguals. Un altre gràfic, aquí, bueno, no es veu bé aquest gràfic, el color vermell són el percentatge de defuncions, on veieu que la contaminació va creixent per les edats, però, en canvi, les defuncions només afecten els grups d'edat més grans. Això va provocar que la joventut tingués la percepció en les primeres fases de la pandèmia de que era immune al coronavirus i que, per tant, no li passaria res. En canvi, fixeu-vos aquesta gràfica que vaig elaborar jo ahir amb dades també de la RENAVE, que és l'evolució de la incidència acumulada de Covid-19 per grups d'edat. Des del juliol, que és quan es comencen a recollir aquestes dades, justament després del desconfinament. El juliol, excepte Lleida, que és un cas particular, com potser recordareu per tot el tema dels temporers, va partir d'unes quantitats molt reduïdes i equilibrades per tots els grups d'edat, però a poc, de seguida són adolescents i joves, que són els dos primers colors, els que a poc comencen a pujar més que els altres. Sobretot, el grup d'edat dels 15 als 29 anys és el que creix més ràpidament, sobretot a l'agost i al setembre, no? Podríem dir que és l'estiu, després de la selectivitat, després del confinament, hi ha un desig d'expansió i de retrobar-se amb els amics. A l'octubre la cosa es calma i al novembre torna a haver un fort creixement, sobretot d'aquests grups d'edat, i al gener un altre cop la situació actual que estem vivint, no? Fixeu-vos que els nens menys, els adolescents i els joves, percentualment
junt amb la gent gran, són els més afectats per aquesta incidència acumulada. Quarta part de la meva xerrada, la sindèmia com a ritual de pas. Com van viure els joves aquest període? Com l'han viscut, com l'estan visquent? Hauríem de diferenciar, bueno, els antropòlegs parlem dels rituals de pas segons aquestes cinc fases: l'estat previ, el ritual de separació, la fase liminar, caracteritzada per un estat marginal, el ritual d'incorporació i l'estat B, que pot ser l'estat de l'iniciat o de l'adult. Si ho fem una comparació, certament agafada amb pinces, amb la pandèmia, la situació prèvia, abans de la pandèmia, està marcada per aquesta primera crisi de la joventut, marcada per la crisi econòmica del 2009 al 2014, el que anomeno la generació hashtag, els moviments socials que des del 2011 al 2019, que va haver una nova onada, recordeu, l'any 2019 va haver una nova onada de protestes a nivell mundial en molts països, de Hong Kong a Xile, posem per cas, el que anomeno juvenicidi econòmic, l'expulsió dels joves del mercat laboral, i també el juvenicidi moral, l'estigmatització progressiva dels comportaments juvenils. I alhora, amb alguns empoderaments juvenils, a nivell local, a Espanya, els indignats seria l'exemple més característic. El segon moment, la pandèmia, haurien de diferenciar els tres moments. El confinament, ja l'he esmentat, en el qual els joves tenen dues mascaretes protectores suplementàries que els adults no tenim o tenim menys, que són la cultura de l'habitació, el retorn a aquest espai d'intimitat, però que no és un espai tancat, sinó que gràcies a la cibercultura i gràcies a les seves habilitats amb la música, amb la connexió, amb tot el que han construït en el seu espai íntim, han fet propi. I la cibercultura com aquesta capacitat d'obrir-se al món des d'aquest espai i de navegar d'una manera de fer-ho tot en el ciberespai sense aquest dualisme online-offline que els adults o que els que vam educar-nos digitalment d'adults tenim més accentuat. El segon moment va ser el desconfinament, on aquí el repte era de la distància social a la proximitat social. Aquesta obsessió higienista de la neteja de la distància durant l'estiu i a posteriori es va haver de compensar amb aquesta voluntat de trobar una altra manera de relacionar-se amb els seus coetanis, amb el grup d'iguals. Sovint, en la majoria dels grups juvenils, d'una manera molt racional i molt sana, la immensa majoria dels joves no van participar ni en botellons ni en altra mena de festes, però sí que tenien la necessitat de fugir, escapar del control familiar d'alguna manera i trobar el seu espai d'interacció amb els iguals. Finalment, el tercer moment seria els reconfinaments, més o menys episòdics, en els quals, en tots els moments, tant al mes de juliol a Lleida, els joves temporers, al novembre els botellons i al desembre les rapes, sovint els joves han estat considerats com els caps de turc, amb raó o sense, als quals tant els polítics, el mateix president de la Generalitat, va dir al juliol, ho tinc molt gravat, tenim un problema amb els joves. Abans que hi hagués cap altre problema, semblava que el problema principal era amb la joventut. I també amb un discurs higienista de criminalització que va resultar ser, de fet, contraproduent, perquè en comptes de fer prendre consciència als joves de la seva responsabilitat, en realitat els va animar a, bueno, si em tracteu, si em dieu que sóc tan dolent, pues, bueno, ho seré perquè és l'única manera que tinc de que algú em faci cas. Finalment, el tercer moment és la postpandèmia i aquí ens avancem una mica cap al futur. Què pot passar? Què pot passar en el proper any o quan les vacunes comencin a sorgir el seu efecte? D'entrada tindrem una generació descoronada en un sentit literal, perquè tot fa preveure
que seran oblidats de nou per la precarització laboral, perquè les feines que tenien, que eren les més inestables i les més mal pagades, són les primeres que cauran, també per una obsessió higienista que haurem establert a nivell social i per l'adultocentrisme que s'anirà instal·lar. En segon lloc, en canvi, i d'una manera més positiva, podem hipotitzar que les cultures col·laboratives que els joves han protagonitzat, per exemple, el coworking, el treballar junts, el cohousing, el viure junts, l'artivisme, diverses formes de cooperació creativa en línia i fora de línia, tindran en la joventut com el seu, la seva avantguarda. I, finalment, els tres moviments socials que van sorgir poc abans del coronavirus, el Me Too, el neofeminisme, el Fridays for Future, el neoecologisme i el Black Lives Matter, aquest va sortir en plena pandèmia, el podríem dir el neocivilisme, el rebuig de la discriminació per origen ètnic o racial, poden ser, d'alguna manera, els podríem considerar com la taula de salvació, com a allò amb el qual pot permetre reconstruir la col·lectivitat, el sentiment col·lectiu que aquesta generació pot haver perdut durant la pandèmia. Bé, anem acabant. Tot plegat ens du a parlar del que jo anomeno la generació blockchain. Blockchain ve de les criptomonedes, és el Bitcoin, és el símbol del Bitcoin, que es basa en una tecnologia de, en comptes d'un banc central que és el que dona el valor, és una xarxa de llocs de confiança digitals. Per tant, no hi ha una centralització del poder, en aquest cas monetari, sinó que hi ha una descentralització. Si ho apliquem a la cultura i a la societat, podríem dir que el valor es guanya o es perd no per una autoritat centralitzada, sinó per la confiança mútua que xarxes col·laboratives van construir. El context de la generació blockchain és un ajust econòmic neoliberal que s'acosta, un ajustament cultural i migratori, la crisi dels refugiats, però també aquests novíssims moviments socials, sobretot el neofeminista i el neoambientalista, que estan d'alguna manera anunciant el que pot venir cap al futur. Amb el repte d'una retallada de l'educació postobligatòria, per exemple, la universitària, i també d'una reversió del període de joventut, que en comptes d'allargar-se indefinidament, pot marcar el seu final. El significat del blockchain al·ludeix a les criptomonedes, però també a l'internet 3.0, al big data, a la intel·ligència artificial, a l'internet de les coses i a les cultures col·laboratives que estan emergint en el món digital. No tinc temps d'explicar en detall el que suposa cadascuna d'aquestes generacions digitals, però grosso modo jo distingeixo tres. La generació X seria l'última del segle XX, la generació arroba seria la primera del segle XXI, la que entra a internet en el nou segle, en un espai global i inventant la xarxa i el correu electrònic. La generació hashtag seria la segona generació digital a la segona dècada del segle XXI, caracteritzada pels moviments indignats, pel translocalisme i pel que Manuel Castells va anomenar l'estructura del rizoma. I a partir del 2020 podríem dir que entrem a la generació blockchain, on l'espai local es transforma en no lloc, en un lloc de l'anonimat, on el temps viral de la rapidesa esdevé temps lent, slow time, la lentificació del temps, i quan el translocalisme es reconstrueix amb la construcció de nous murs reals o simbòlics. I també quan el rizoma esdevé un holograma, una realitat virtual a tots els nivells. Bé, per acabar, epíleg. Cap a on anem? Cap a on va la joventut? Ens acostem a com aquesta segona crisi de la joventut que és mental, la sanitària, donarà pas a una tercera crisi, que és la del clima, l'ambiental. Seran crisis resolutives o seran crisis de reconstrucció, com les cinc teories inicials posen de manifest? Quins són els factors de contagi de la joventut? No és tant el virus com
les condicions econòmiques i socials, el jovenicidi econòmic, l'expulsió del mercat laboral, la precarització i la desprotecció social, el fet de que els joves són els últims en rebre les ajudes, per exemple, d'aquesta pandèmia. Quines són les mascaretes protectores? Ja les he esmentat, la cultura de l'habitació i la cibercultura. Les vacunes, en el seu cas, com que seran els darrers en ser vacunats, podríem dir que són la creativitat i la cultura col·laborativa. Aquesta enorme capacitat que tenen les noves generacions d'inventar noves tecnologies, noves formes de relacionar-se amb l'ambient. Per descomptat, les desigualtats. No tots els joves viuen o han viscut aquesta situació de la mateixa manera. Edat, gènere, raça, lloc, marquen diferències. I no és el mateix viure el confinament amb una classe mitja, amb un internet d'alta velocitat i amb una habitació molt gran amb jardí, que viure'l, per exemple, en un barri marginal on no tens un espai propi i on has de sortir al carrer perquè és l'únic lloc on pots viure en plenitud. Anem cap a un conflicte generacional perquè els recursos són escassos i, per tant, s'han d'assignar de manera diferencial i tots sabem que al final sempre acaben guanyant els grans, que són els que voten i que són els que influeixen en les eleccions, o potser anem cap a un nou contracte generacional on hem de ser conscients que si no apostem per la joventut com a societat anem cap a l'autodestrucció i cap al risc de no poder reproduir-nos socialment en el futur. En aquest nou contracte generacional la joventut aporta alguna cosa. Aporta cures, aporta innovació, aporta digitalització i aporta també internacionalització, aquesta visió global que ells tenen. I també la joventut hauria de rebre alguna cosa. Hauria de rebre una major protecció social, una transformació del mercat laboral cap a ocupacions de més qualitat que l'actual, un internet 3.0 igualitari i, sobretot, la gran reclamació de la sostenibilitat, de l'abordatge de l'emergència climàtica com una prioritat social. Per últim, ja diguem-ne com a epíleg, tornem a les prediccions de Corsin. D'alguna manera, s'han confirmat o no? Segurament sí que s'ha confirmat la reducció de les emissions, sens dubte, els tres mesos de la pandèmia per a les ciutats i per a la contaminació va ser una benedicció i tots recordem quan sortíem i respirar aire pur com si estéssim en plena natura. La defensa dels béns públics, el que ens està salvant és la sanitat pública i la ciència. Potser es confirmaran el fi de la turistificació està per veure, de moment clarament sí, hi ha hagut un retall i d'aquí Espanya està patint aquests efectes negatius, la concentració en el turisme com l'única indústria massiva s'està demostrant que és un gran problema, però veurem si en el futur els excessos de la turistificació es mantenen o hi ha un reflux. El teletreball i la setmana laboral de 3 o 4 dies també és possible que hagi vingut per quedar-se i no s'acabi amb el final de la pandèmia. El que, sens dubte, no es confirmarà és el final del futbol. El futbol, recordeu, va ser el primer que es va recuperar sense públic, però amb els estadis en joc. La fi de les macroconferències acadèmiques potser no seran presencials, però a distància ara més que mai hi ha macroconferències. I també la hegemonia dels mercats financers no està clar que hagi d'acabar. Si teniu interès, aquí teniu una ampliació bibliogràfica del que he intentat explicar molt ràpidament i ho puc facilitar aquest PowerPoint i les lectures als companys i companyes de l'Institut d'Estudis Catalans. I deixo de compartir pantalla. Disculpeu perquè m'he enrotllat una miqueta més del que m'havien assignat. Espero que no s'hagi fet pesat i que hàgiu pogut seguir la meva intervenció. Bueno, pues Carles, moltíssimes gràcies i enhorabona, no? És com una píndola apretada de contar-nos quantitat de coses i sobretot de moltes idees, no?
algunes de les quals alguns coneixíem, però la major part, diríem, són molt noves, molt novedoses. I com sempre, vull dir, superestructurades en el teu cas. Bé, encetem, per tant, el torn de paraules i d'este final només me quede, començaré per trencar el gel, d'este final que ens has mostrat, per què aquesta fer equiparable en el que segurament no desapareixerà el futbol i les macroconferències acadèmiques. Jo crec que és com un granet de sorra al voltant de l'hegemonia dels mercats financers, no? És donar-li, sobretot a les macroconferències acadèmiques. Com? Sí, això. Conta'm, això. Tu ho veus això al mateix nivell? Ja sé que és el cursim, que és molt cursim, però, per dir alguna cosa. No, evidentment no està al mateix nivell. Jo he seguit el fil del cursim, era un pretext per acabar de cloure la conferència i indirectament podem pensar que no té relació amb la joventut, però que sí que són, la gran pregunta és d'aquestes transformacions que s'han durat durant aquest any, durant aquest període, què és el que quedarà i què és el que no quedarà. Evidentment, l'esport com a... l'antropologia de l'esport, com saps, també m'interessa molt, com a fenomen de massa, però com gran negoci, no pot desaparèixer. En tot cas, hi haurà una digitalització i cal veure si en el futur els estadis rebran el mateix públic en directe que el que rebrien abans. En canvi, la ciència sí que té un gran repte, i d'aquí parlo de les conferències acadèmiques, que òbviament no es poden comparar amb el futbol, ni amb els mercats financers, ni molt menys, com a gran espai on històricament ens trobàvem els investigadors, i avui, més que mai, ens estem concentrant més en grups molt més reduïts, més petits, que utilitzem la distància per comunicar-nos, i on hi ha les disciplines acadèmiques no estan tan fragmentades. Les macroconferències acadèmiques, sobretot, estaven convocades per les disciplines decimonòniques que van néixer al segle XIX. I avui, en canvi, la pandèmia està demostrant que els temes, els grans reptes del planeta són, per definició, interdisciplinaris i només hi ha possibilitat de descobrir coses noves posant-nos d'acord. I aquí hi ha una crítica meva, per exemple, a l'epidemiologia, perquè totes les investigacions que s'han visibilitzat en aquest període, sovint els científics socials no ens han tingut en compte o ens han tingut molt poc en compte, no? I, per exemple, diguem-ne, quan es van, el juliol i l'agost, quan els únics que parlaven del que estava passant eren els epidemiòlegs, em sembla que va ser un error, fins i tot contraproduent, perquè les actituds dels joves enfront la pandèmia, saber com abordar-los i com difondre les normes sanitàries és tant o més important que no pas el control del virus o la difusió de la vacuna. En aquest sentit, només esmentar, no he tingut temps perquè hi ha massa coses que he volgut explicar, l'Agència Catalana de l'AQUAS, l'Agència de Qualitat i Sanitària, ha promogut un petit estudi basat en mètodes qualitatius, grups de discussió, justament sobre per què la joventut, la mala comunicació que hi va haver de les mesures sanitàries envers la joventut. I el resultat va confirmar el que jo estava dient. Molts de joves manifestaven que tot aquest discurs higienista i culpabilitzador no només no els havia servit de res, sinó que els havia posat en contra del sistema sanitari, no? I que això va ser un error, no agafar-los com a possibles cooperadors, com a agents actius, i no com si fossin analfabets amb els quals no es podia fer res. Aquesta era bàsicament la idea que volia transmetre. Molt bé. Paraules demanades, jo crec que viatjat
xat, que estaria bé que me les demanareu, pues ve que el Xavier Besalú havia enredrat en el xat i te dona Andreu, Xavier, la paraula. La vols? Molt bé, sí, sí, Pepa. Ah, perfecte. Deia que en un article recent l'Andreu Domingo havia tractat d'aquest suposat xoc generacional, una mica dient que, jo què sé, que després del xoc de civilitzacions, potser ara el que estava de moda o el que algú arguïa era aquest xoc generacional. Com que t'ho has plantejat com una possibilitat o de xoc o de nou pacte, jo demanava, tu què et sembla que és el que ve? Un nou pacte o realment s'aprofundirà doncs, per els que sempre se n'aprofiten, doncs, aquest relat de dues generacions enfrontades? No conec l'article de l'Andreu. M'interessarà poder-lo llegir. He seguit la trajectòria de l'Andreu fa temps. D'entrada, jo no veig que siguin dos alternatives. Els antropòlegs parlem sempre de l'aliança de generacions alternes i del conflicte de generacions successives. Perquè ho entengueu, és el net s'alia amb els avis per anar contra els pares, no? Això a nivell familiar sempre ha succeït des de temps immemorials, no? Els avis protectors que ajuden els nets i que els defensen davant dels pares o els nets que s'alien amb la gent gran, no? En el fons, no estem en una situació tan estranya, perquè en el fons l'adultocentrisme que vivim només té sortida si hi ha una aliança entre els jubilats, la gent gran, i les noves generacions. En defensa dels serveis públics, l'educació i la salut, com els dos grans sistemes públics dels quals es beneficien la gent gran i la gent jove, només són sostenibles si els adults s'adonen de que han de què, perquè parlo en nom propi, hem de repartir-ho tot, el treball, la responsabilitat. Mai com en els darrers 10 anys, i això l'Andreu ho ha de saber, la desigualtat salarial entre joves i adults ha augmentat de manera exasperant. Mai com avui hi havia hagut tanta desigualtat a tots nivells, a la universitat, a la indústria, molt més que la desigualtat de gènere. La desigualtat de gènere s'ha mantingut o fins i tot en alguns àmbits s'ha tendit a reduir. En canvi, la desigualtat salarial entre joves i grans ha augmentat. Això posa en qüestió l'estat del benestar, naturalment. L'estat del benestar només és sostenible en base a un pacte intergeneracional. Per això jo crec que l'única sortida intel·ligent és un nou acord o contracte intergeneracional que no sigui imposat des de dalt, sinó que sigui fruit d'alguna manera d'una aliança d'interessos de sobrevivència, per tal de que el sistema públic de salut i d'educació sigui sostenible i sobretot per tal de que el sistema de pensions sigui sostenible, no podem seguir com hem seguit precaritzant i allargant aquesta joventut que no arriba mai a tenir unes ocupacions estables i que no es pot emancipar residencialment, sinó que se'ls ha d'obrir les portes en part perquè l'única possibilitat de renovar el sistema econòmic i polític és donant una veu molt gran a les noves generacions. Ara bé, segurament per arribar aquí, abans hi haurà moments de conflicte, i alguns molt forts. Els botellons o les raves són microconflictes, però segurament en algun moment hi haurà alguna mena de conflicte més intens perquè els joves, alguns sectors juvenils, ho estan passant molt, molt malament i no tenen possibilitat. L'única manera de que se'ls escolti sovint és a través de la violència. De fet, la violència simbòlica o performativa sovint és l'única manera que tenen de que se'ls escolti. I en el fons hi ha una causa molt clara d'això. D'aquí un mes tenim eleccions. Qui marca el canvi de rumb electoral? Qui va decidir el Brexit? No van ser els joves, van ser la gent gran. Qui va decidir que Trump guanyés? No van ser els joves, va ser la gent gran. La joventut vota menys, i també perquè demogràficament té un pes més reduït, i cada cop més les tendències de futur les decideixen uns determinats grups d'edat. Però bueno, per acabar i no em vull enrotllar més, jo sóc optimista. Jo crec que arribarà un moment en què tots ens adonarem
que cal un nou contracte intergeneracional i aquí les ciències socials em sembla que hi tenen molt, molt a portar. Qui demana paraula? Jo crec que Andreu, per al·lusions, estaria bé que clavares cullerota, que diuen. Te donem paraula, Andreu. No l'obligueu, pobre. Sí, l'obliguem, clar. I tant. Tu rumiar-ho més tota la informació que ens ha donat. De fet, no estem tan lluny, vull dir, perquè jo el que feia en l'article és dir que el relat utilitzava l'enfrontament generacional com a metàfora d'aquest també enfrontament entre escollir entre la vida i la salut, però no pas que jo estigui d'acord amb això. Aquesta és una. I jo, a mi el que m'interessa i el que m'interessa del que tu has explicat com a demògraf és un tema que els demògrafs també han tractat fa temps, que és el tema de nosaltres el que diem el metabolisme demogràfic, és a dir, i el canvi social, és a dir, com el canvi social és producte de la substitució d'unes generacions per les altres, i en aquest sentit, no només com es diversifiquen les generacions, és a dir, com són de diferents unes i les altres, sinó com, a més, s'estan diversificant internament les generacions. També els joves són diferents i les generacions canvien, no? I en aquest sentit, potser una de les característiques també de les generacions més joves és la pròpia diversificació seva. I això, el que m'interessa és quina relació té amb el canvi social en un moment que, a més, estan constrenyits econòmicament i aquestes coses. És a dir, s'allarguen més, hi ha més gent que el pots catalogar dintre de la d'aquesta franja que es diu joventut, però pel tema de la dependència, és una bona forma d'entrar en el club, el que volen és sortir-ne, i això és el que m'interessa, però en principi jo estic aquí per aprendre a escoltar, buscaré la teva bibliografia i després potser sí que et truco i parlem. Molt bé. Per completar el que diu l'Andreu, en efecte, el canvi social ha anat associat històricament a la noció de relleu generacional, que ja Ortega y Gasset en parlava, com a una acceleració cada 15-20 anys d'aquesta... Cada nova generació aportava unes novetats i uns canvis culturals, econòmics, literaris, de mentalitat. Als anys 60 es va parlar de la bretxa generacional o del conflicte generacional, quan ja no hi havia aquest relleu, sinó que els joves volien avançar i passar per davant dels adults perquè no rebutjaven el món que ells els hi plantejaven. I després, amb la societat digital, es va parlar del generational gap. La bretxa generacional és generational gap i es va parlar del generational lap, de la volta generacional, quan els joves, donat que eren més pròxims a les innovacions tecnològiques de la societat, podien passar per davant de les generacions antigues. Evidentment, aquesta era una visió una mica romàntica i idealitzada, perquè una cosa és saber més del futur i una altra cosa és tenir el poder per controlar aquest futur. En aquest sentit, el que planteja l'Andreu em sembla que és una qüestió prou important. En els propers anys caldrà, d'alguna manera, una reforma social, política, econòmica de totes les societats occidentals i inclosa la nostra. Quin paper donarem a la joventut? Tindran veu o només seran mà d'obra d'alguna manera barata? Tindran un paper secundari o els considerarem d'igual a igual? Què passa amb aquesta... Té sentit aquesta estructura demogràfica on la joventut no s'acaba mai, on l'emancipació residencial, on l'autonomia econòmica és tan tardana que s'eternitzi, que al final fins i tot podríem plantejar que avui la joventut dura més que no pas la vida adulta, no? Aquesta vida adulta que comença tan tard i que amb les prejubilacions o amb
s'acaba molt abans, no? Què passa amb aquesta estructura biogràfica tan desigual que hem creat? Com la podem transformar? Aquest és el canvi social més important juntament amb el canvi climàtic, amb l'emergència climàtica del futur. I en el fons estan connectats, perquè l'emergència climàtica no deixa de ser un repte generacional. És a dir, què fan les generacions adultes i velles per conservar l'ecosistema perquè les futures generacions no en pateixin les conseqüències? Mireia Bailina ha demanat intervindre. Sí, hola. Bona tarda. Moltes gràcies, Carles, per la teva conferència. M'ha suggerit moltes coses, tinc moltes notes preses. I entre elles volia demanar-te a veure, tu que ets expert i que ja has pensat molt, suposo, de tot el que has parlat, que m'ha interessat moltes coses, una que m'interessa especialment és aquesta desprotecció econòmica que pateixen molts, la joventut en general, no? La que tu t'has fet referència. No? I penso que aquesta desprotecció econòmica està en l'origen de moltes altres coses que els passen, eh? Perquè fins i tot això que has dit tu de les cultures aquestes col·laboratives, del coworking o del cohousing, pot ser una forma de sobreviure, diguem-ne, a no poder treballar en un lloc individual o no poder viure doncs, sol o sola o amb altres formes doncs més diferents, no? Que ja coneixem. No? Llavors, la meva pregunta seria, a veure, des de la teva expertesa, com es podria fer arribar a la classe política aquesta preocupació, és a dir, d'allò, què feu, no?, amb els joves, com se'ls pot donar una oportunitat, no?, laboral que estigui en consonància amb la seva preparació, que jo penso que ens trobem també amb una generació generalment molt millor preparada que generacions anteriors, i ja portem, jo no ho he estudiat, no?, però sí que ho vaig seguint, perquè és un tema que m'interessa, ja portem molts anys de brain drain, no?, quantes joves, nois i noies molt formats estan treballant doncs, a l'estranger. Ara ho veiem en temps de pandèmia, quants metges, viròlegs, biòlegs, no?, que treballen arreu i se'ls va entrevistant per els mitjans de comunicació i un doncs, és de Catalunya, l'altre doncs, és de Teruel. No veig que hi hagi ningú que doni comptes de què ha passat amb aquesta població en els darrers anys. Ni tampoc he vist que s'hagin fet estudis, que potser n'hi ha i no els he vist, de dir, doncs, bueno, doncs, van marxar tants, n'han tornat tants i estan ocupats en aquests llocs. No? Com que això és un tema que veig que s'arrossega i pel que estàs dient tu, això encara pot anar a pitjor, podria saber si tens alguna idea de com poder fer arribar això a la classe política, perquè realment jo penso que és un problema molt gran i que se'n deriven altres coses de les que tu has parlat. Gràcies. Moltes gràcies, Mireia. Em sembla que dones en el clau. En efecte, aquests són els reptes. Jo, quan parlava de desprotecció econòmica, no em refereixo tant a desprotecció material, perquè certament, excepte algun sector juvenil exclòs, no és que estem parlant de joves amb dificultats d'alimentàries o econòmiques. El problema és la dependència. Depenen dels seus pares i, de vegades, dels seus avis, que són els que els aporten els recursos, menys de l'Estat. Ara, potser, amb la renda mínima, aquesta renda mínima d'inserció, alguns se'n podran començar a beneficiar, però és una qüestió més aviat psicològica o emocional. Tinc 30 anys, he estudiat, he treballat, m'he esforçat i segueixo tenint ocupacions de dia, de setmana, de mes, o no, o he de marxar a l'estranger per trobar-me el futur. Aquí hi ha un problema específic d'Espanya, que és l'estructura del sistema escolar on hi ha, és una doble piràmide, és a dir, hi ha molt titulat superior, per tant, hiperformat, i hi ha molt gent que no ha acabat la secundària. I entremig hi ha un buit, és una estructura de rellotge de sorra, no? Amb un sector mitjà professional o de títols mitjans escàs, molts universitaris, potser més dels que caldria d'alta titulació, i en canvi entremig, i molta gent que no acaba la secundària, no? Que és un problema ocult del qual no se'n parla, però que cal plantejar. Això dona un gran desfasament entre la titulació, els estudis, i després les feines que realment
poden desenvolupar els joves. Que en altres països aquesta desigualtat no és tan elevada. En aquest sentit, tens tota la raó, la política hauria de fer una aposta de futur que no fos tan immediata de cada elecció, perquè, clar, quan arriben les eleccions, els polítics no pensen en els joves, perquè els joves voten menys. Qui marca el canvi electoral són els jubilats o la gent gran, no? Potser els joves haurien de votar més, o potser s'hauria de reivindicar el vot als 16 anys, o fins i tot el vot als 0 anys. No pas perquè votessin els nens, sinó perquè els pares i mares tinguessin doble vot, perquè, en el fons, tenen doble responsabilitat per fer-ho, no? És a dir, incrementar aquesta influència política de les noves generacions en el vot, però també en la presa de responsabilitats, en la presa de responsabilitats actives. En el fons, aquí l'argument que ens pot convèncer, que els pot convèncer els polítics, és un argument de sostenibilitat econòmica del sistema de protecció social de tots, no tant dels joves. Si els joves no cotitzen amb ocupacions de qualitats, jo mateix no podré tenir la jubilació que em pertocaria, no? Per tant, aquí sóc totalment egoista. Si el meu fill, que té 25 anys i que ha encadenat un munt de treballs precaris, o la meva filla, que està estudiant la carrera, quan acabi la carrera, no té una ocupació de qualitat, doncs jo, què faré amb la meva jubilació? Haurem de replantejar-nos les coses, no? És un tema econòmic, però sobretot és un tema moral. Per això parlem nosaltres de juvenicidi moral, d'aquest sentiment d'impossibilitat de projectar un projecte de vida propi que les nostres generacions, malgrat tot, van tenir. Potser no teníem tants diners i érem més austers i no teníem mòbils ni teníem moltes coses, però en canvi sí que podíem planificar la nostra vida amb dificultats, però sabíem que podíem marcar un camí. Avui, quin és el camí que poden construir molts d'aquests joves, no? Això jo crec que ha de canviar i canviarà. Xavier Besalú ha tornat a demanar la paraula. Endavant. De fet, ja ho hem encetat, el tema de la diversificació entre els col·lectius joves. Suposo que encara hi ha hagut poc temps per fer estudis de camp, però la teva percepció, veus diferències entre els joves de 16 a 20 anys amb els joves de 20 a 30, que ara parlàveu, això per una banda. Per l'altra, quin impacte et sembla que pot tenir això, la pandèmia, en els joves universitaris que van començar l'any passat o aquest any a la universitat de cara al seu futur com a estudiants? I quin impacte té en aquells joves, potser més de 16 a 20 anys, que no estan a la universitat, que no estan a l'institut i que tampoc tenen una feina que mereixi el nom de feina? Molt bé. Aquest mateix matí tenia classe amb alumnes de primer i segon de criminologia i clar, una classe a distància. Aquest moment que tots van viure, el primer any de carrera, és un any important, no? Perquè és l'any de sovint sortir de la teva pròpia cercle familiar, trobar altres amics, amigues. El campus, la vida universitària, no és només un lloc per estudiar, és un lloc per obrir-se al món, per aprendre, no? Això ja ho deia Walter Benjamin en els seus textos sobre la cultura juvenil, la joventut com a la condició estudiantil, com a nova condició social, no? En aquest sentit, sí que hi ha una doble bretxa dins de la joventut, entre els adolescents fins als 18 anys i els joves de 18 a 24, i després el sector que jo anomeno els adolescents. Els adolescents són després dels 25 anys, entre els 25 i els 35 o 40, ja han acabat els estudis, en teoria, ja han tingut experiències laborals, en teoria ja són adults en tots els sentits, però en canvi doncs encara no tenen una vida estable que puguin planificar. A vegades han de tornar a viure amb els pares i les mares perquè no tenen recursos propis o viuen en pisos compartits durant molt de temps. I, per altra banda, hi ha una diferència social que en el nostre treball de camp que la Josepa abans m'ha presentat, estem investigant bandes juvenils, joves de carrer. Què passa amb les bandes de carrer quan el carrer, en teoria, la societat al carrer desapareix o està molt, molt limitada? Com se reconstrueix aquesta socialitat? D'una banda, com he dit abans, la cibercultura ha ajudat
que ja estava formada part de la vida dels joves i l'han intensificat. Ara bé, un pot viure un mes dins del ciberespai, però un any o dos anys pues no, això no funciona. No? I per això s'han de buscar o s'han hagut de buscar mesures alternatives per conviure de manera presencial, no guardant les distàncies, amb mascareta, de múltiples maneres, però la necessitat del contacte és molt present. I aquí sí que, si la cosa dura molt més, sí que pot generar algun tipus de salut, de problema de salut pública important. En aquest sentit, per acabar la teva interpel·lació, sí que haurem a la universitat d'inventar-nos alguna manera de recuperar aquest any de transició, que és el primer, la inserció a la universitat, que no ha pogut ser presencial, s'haurà de recuperar d'alguna manera. No sé com s'haurà de fer. Hi ha hagut coses positives, tota l'acceleració de l'educació a distància té aspectes positius, però la presència, la vida, la cultura universitària, que s'aprèn no només a les aules, sinó als espais, als passadissos i també als bars i la vida nocturna, això també forma part de la vida universitària, d'alguna manera s'haurà de recuperar, perquè els rituals de pas, els antropòlegs sabem que si no es fan en el seu moment, quan toquen, doncs venen després i provoquen frustració i ajuden a fer-se adults, no? en tots els sentits. N'hi ha alguna paraula més demanada? No? Jo volia, si no n'hi ha més paraules demanades, tancaria amb una pregunta. I a mi me preocupa molt aquest nou contracte generacional. Vull dir, m'ha deixat pensant, estic pegant-li voltes tot el rato. És a dir, és evident que per una banda depèn dels polítics i del món de la política, però no solament de l'alta política. I ahí ja estaria jo més tranquil·la, a lo millor, o no. És a dir, com podem involucrar el món de la política de base, la vida política, la vida de les organitzacions socials, la vida associativa, a la gent, com podem involucrar per a espentar d'una manera tremenda a l'alta política, que és moltes vegades molt inoperant i molt insensible a moltes coses. Com veuries tu? Què pensaries? Tindríem que agitar les masses? No ho sé. Conta. Bueno, les masses ja es van agitar, recordeu, el 15M, que ara arribem al desè aniversari, no? El proper maig farà 10 anys de l'ocupació de les places, que semblava un moment de gran solidaritat, de gran obertura, que ha quedat de tot allò. Sí, han quedat expressions polítiques, han quedat alguns petits canvis, però, en canvi, els que van impulsar el 15M, que eren els joves, van quedar una mica al marge de les transformacions posteriors. Per tant, quan parlo de nou acord o nou contracte intergeneracional, no estic parlant tant d'uns pactes de la Moncloa entre el representant dels joves i els polítics o els sindicats o les organitzacions polítiques, sinó una consciència col·lectiva en la qual, per una banda, s'ha de donar la veu a les noves generacions per inventar creativament aquest futur, aquesta reforma del sistema laboral molt encarcarat que tenim, aquesta reforma del sistema de mobilitat de l'ecosistema amb el risc de l'emergència climàtica, per què no dir-ho? Alguna manera de repartir el treball o de trencar aquest cicle biogràfic on sembla que fins als 30-35 anys han d'estudiar i no podem fer res més, després són unes dècades de només treballar i no fer res més, i després ja jubilar-se i no fer res més. Això no té sentit avui en dia. Aquest cicle vital de la revolució industrial amb una fase de formació, una d'ocupació o de família i una de descans o de jubilació és obsoleta. I la manera de reestructurar aquesta reforma del cicle biogràfic és amb alguna mena d'acord
d'espai de comunicació, aquí els comunicòlegs em sembla que tenen molt a dir, on les diferents generacions puguin parlar cara a cara i tractar-se com a iguals. I on el discurs adultocèntric, que està molt vigent, no tingui la majoria, sinó que pugui sentir-se interpel·lat pel que les noves generacions aporten. Soc el primer interessat, a vegades quan tenim estudiants brillants ens venen amb unes idees que no ens havíem plantejat, perquè nosaltres anem a pinyó fix. I ells a vegades, justament, perquè no van a pinyó fix, perquè no poden, com deia la Mireia abans, han de sobreviure, d'alguna manera tenen la capacitat d'aportar noves idees, però no tenen el poder de dur-les a la pràctica. I d'alguna manera hauríem d'animar-los a que algunes de les seves idees, potser no totes, puguin dur-se a la pràctica, en part per la supervivència de tots. Molt bé. Pues jo de moment no tinc paraules més demanades i jo crec que, bueno, ja t'agraïm moltíssim la teua intervenció, que ha sigut més que suggerent, ens has deixat ple d'inquietuds. I llavors, a la gent que ens està veient, dir-vos que tenim encara una altra conferència en aquest cicle a principis de, o a mitjans, no recorde, de febrer, i donar-li sobretot moltíssimes les gràcies a Carles Feixa per aquesta intervenció magnífica, que tindrem que anar païnt poc a poc, perquè les suggerències i les reflexions són moltes. I, bueno, gràcies a totes i a tots. I a reveure. Fins aviat. Adéu. És un plaer veure's les cares, perquè la gran diferència, la gran bretxa generacional, no sé si us passa, és que els alumnes no posen la pantalla, no se'ls pot veure les cares. Almenys a vosaltres, amb aquest auditori, ens hem pogut veure les cares. Un plaer, Jaume, Josep, Andreu i companyia. Espero que no sigui l'última ocasió. I Javier, molt bé. Bona nit. Sí, Jaume. Ah, sí, és veritat. És que ara acabes de llançar un altre tema. Per què no posa la cara? Doncs avui els he obligat a fer una pregunta a tots. Cadascú havia de fer una pregunta i si no la feia... I ha estat positiu, perquè gairebé tots han connectat la cara. Sí, sí. És veritat, és veritat. És un tema... Igual la mascareta té alguna cosa a veure, però és, diguem-ne, és una doble ocultació del rostre, no? Perdó, dir una coseta, i és que jo estava parlant però tenia l'àudio apagat, amb la qual cosa, menys mal que el nostre tècnic m'ha dit, parla, així que t'he donat moltes gràcies, he donat gràcies a tothom, però estava apagada i, per tant, torne a repetir, gràcies, Carles, per les suggerències, gràcies a la gent que ens està veient de dins i de fora, i emplaçar-vos a una nova conferència que tindrem al mes de febrer. Carles, com sempre... Saludo a l'Albert. Saludo a l'Albert Moncusi. A l'Albert va de crani amb la seu de ganat. I els temps de Covid. Molt bé. Adéu-siau a tots. A reveure. Gràcies, Jaume. Adéu. Adéu. Carles, una abraçada. Igualment.